El Consell Comarcal de la Conca de Barberà inaugura aquest dimecres una exposició per donar a conèixer què és el voluntariat i els diferents àmbits on es pot desenvolupar. A la mostra Connecta't al voluntariat s'hi poden veure diversos plafons amb exemples de persones que treballen de manera altruista a diverses entitats d'arreu de Catalunya. Aquest dimecres, a més, farà una xerrada Marc Reig, capità d'una embarcació de l'Open Arms, per explicar la seva vivència. Des de l'Oficina Jove de la Conca de Barberà hem cregut oportú compartir-la amb la gent de la nostra comarca perquè considerem que és important que es doni a conèixer que és el voluntariat i els diferents àmbits on es pot desenvolupar. I m'agradaria animar sobretot el jovent de la Conca a que vingui a visitar-la, perquè crec que els ajudarà a prendre consciència dels problemes socials i humans que es poden trobar i de l'enorme tasca que fan els voluntaris arreu del país. L'exposició es podrà veure al pati central del Palau Abanyà fins al 22 d'octubre. Serà aquell dia també quan es faci una taula rodona sobre el voluntariat a la Conca de Barberà, amb la participació de persones voluntàries de la comarca. L'activitat l'organitza l'Oficina Jove de la Conca amb el suport de la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària.